aquest any hem canviat una mica el sistema i el programa. Fins ara havíem fet un acte de només un dia i aquest any hem fet fins a 7 dies on hi havia activitats. La Figa té un motiu molt concret i també molt gran, que és recuperar els espais públics per a la ciutadania i també feta des del punt de vista i en la participació de la ciutadania. Som una assemblea, per tant qualsevol pot vindre i participar, també ens pot ajudar a organitzar-la i a plantejar les activitats i considerem que és important per això, perquè és un espai per reivindicar la cultura pròpia, la cultura més propera de Gandia, de la Safor i del País Valencià.